Victòria important la que s'ha endut aquest diumenge al Futbol Club Cardedeu, perquè sumar els 3 punts sempre va bé, i més si s'aconsegueix jugant contra el segon classificat. Els homes de Carlos Gutiérrez han disputat un partit seriós, molt atents en defensa i pendents de pressionar el rival. Els cardedeuencs han marcat el gol de la victòria poc després que s'hagués superat el primer quart d'hora de joc. Els locals han comptat durant tot el partit, amb més oportunitats per ampliar el marcador, però la falta de punteria o els pals de la porteria han evitat una victòria més còmoda. Fins i tot al minut 90 el Sant Cristóbal ha tingut l'oportunitat més clara de tot el partit, quan ja els seguidors cardedeuencs demanaven l'hora. No hi ha cap diguéssim, explicació clara de lo que és el futbol, perquè sempre t'entra una mica de por quan vas guanyant, encara que el rival no hagi tingut durant tot el partit cap ocasió clara, al final, pues, a base d'una mica la por, de voler arriscar massa, s'han quedat en 3 defenses també i han acumulat més gent a davant, pues, bueno, pues han tingut un parell d'ocasions a la mateixa jugada que no han entrat perquè han tingut verdadera mala sort, però al final juguem contra el segon classificat, hem de patir. Aquests partits s'han de patir i també d'una altra manera disfruten també molt més. Després d'aquest partit, el Cardedeu suma ja 4 jornades consecutives sense perdre i es manté ferm al mig de la taula, mirant cap amunt.